Leopold Estapé és voluntari de la coordinadora LGTB de Catalunya i vicepresident de Gais Positius. El 2009 va organitzar amb el Circuit Festival l'exposició Les relacions homosexuals i a l'any següent, amb motiu del 30è aniversari del primer cas de sida, l'exposició VIH en positiu. Paral·lelament i amb els materials recopilats, va endegar el blog L'Armari Obert. Explica'ns quan i per quin motiu vas començar a vincular al moviment LGTB. Bé, jo em vaig començar a vincular al moviment LGTB fa aproximadament 5 anys. Va ser a partir del moment que em van diagnosticar que era seropositiu, que vaig dir, bueno, necessito canviar coses a la meva vida i d'alguna forma involucrar-me una mica més en tot aquest sentit. I vaig optar doncs, per presentar-me aquí, en aquesta casa, com a voluntari del 900 i després doncs, entrar a Gais Positius, on soc vicepresident, clar. I quines són les feines o què és el que et va treure de l'entitat Gais Positius i què és el... Sí, explica'ns sí. Una mica... A poder atendre gent com jo i d'alguna forma veure que era una cosa que m'agradava i que m'hi sentia molt identificat amb el que estava fent, no? La possibilitat d'estar atenent a persones que no poden tenir doncs, els recursos que tenim nosaltres, que poden viure doncs, a Extremadura o llocs on és molt difícil arribar a aquesta informació, és una cosa que em va omplir i em va entusiasmar. I és una cosa que en gran part és una cosa que em segueix interessant i crec que m'omple perfectament la tasca de voluntari que faig aquí. D'alguna manera, com omplir la necessitat d'alguna manera que poden tindre d'acollida alguns positius que bueno, són LGTB? Sí, sí. L'acollida, a principi era telefònica, però també ara l'estic desenvolupant aquí en l'associació presencialment amb persones que venen, especialment els dimecres o els divendres. Quin tipus d'activitats són les d'acollida, a part del 900 Rosa? Quines altres activitats es desenvolupen? I t'expliques també una mica com funciona el 900 Rosa. Bé, hi ha dues coses. Una és el 900 Rosa i l'altra és l'associació. No? El 900 Rosa, principalment, l'acollida que fem és telefònica. Persones que ens poden trucar de diferents llocs de l'estat espanyol, moltes d'elles preguntant, però amb preguntes concretes sobre temes concrets, on em puc fer la prova, què és l'OVH, etc. No? Altres són persones que tenen greus problemes i que necessiten doncs, estar atenent-les durant potser 15 o 20 minuts. No? Quasi bé, prop de les 500 trucades de l'any passat són trucades de més de 15 minuts, trucades que nosaltres diem de counseling, a les que escoltem, no jutgem, i a través de preguntes obertes anem fent que parlin i que ells mateixos vagin trobant sortida. No? Quin tipus de problemàtiques o necessitats? Pues, per exemple, una trucada molt comú és persones que no són acceptades en el seu entorn familiar, en el poble que viuen, a la feina. Una altra trucada és persones que són diagnosticades en municipis on encara els han culpabilitzat de ser seropositius. No? O que quan els hi han dit no s'han enterat i ens truquen a nosaltres, saben, tenen la tranquil·litat de ser ateses per una persona que és igual que ells, i allà pues, obren i comencen a agafar aquesta informació i entendre que la seva vida pues, té uns nous camins on poder caminar i poden ser ateses perfectament. No? Jo he percebut diferències entre gent de Barcelona, la resta de Catalunya o la gent de la resta d'Espanya. Sí. Aquí normalment els hospitals de dia i els centres de tractament de l'OVH doncs hi ha un treball fet, un treball que una part és de la comunitat sanitària, però també una gran part és una tasca que hem fet les ONGs d'aquí, de Barcelona i de Catalunya. No? I això manca molt fora de Catalunya. Mira, per exemple, aquí a Catalunya més de la meitat dels nous positius que es donen cada any en persones amb homes que tenen sexe amb homes, els estem donant a les ONGs. Això no passa en el resta d'Espanya. I aquest treball es nota des de l'atenció que reben des del primer moment fins després la possibilitat que tenen en sortir i desenvolupar-se en persones com ells. Això és molt important i això fa que d'alguna forma es noti bastant la diferència. Hi ha com una xarxa de suport. Nosaltres, pràcticament el 75% de les trucades que tenim són de fora de Catalunya. Són de fora de Catalunya. I moltes d'aquestes trucades de llocs on no tenen accés a aquesta informació. On ser seropositiu encara avui doncs és portar un estigma que els dificultarà molt desenvolupar-se com a persones. I dins de Catalunya, entre pues seria Barcelona i diguem, àrea metropolitana i la resta de Catalunya, hi ha diferències? O... Bé, sí. Sí que hi ha diferències. No és el mateix viure en l'entorn de Barcelona que viure doncs, no sé, en un poblet a Lleida. No és el mateix.
Però Catalunya té una xarxa d'entitats bastant important. O sigui, pensa que a Girona, per exemple, hi ha un consell LGTB, a Vic hi ha una associació, que és Tal Com Som, a Sabadell, una altra, a Reus, a Tarragona, inclús a les Terres de l'Ebre hi ha una associació de pares i mares de nens gais i lesbianes. No? Bé, això fa que d'alguna forma potser hi ha una sensibilitat superior aquí que la resta. No? El 900 és un servei que anava adreçat a tot l'estat espanyol, i que, lògicament, doncs, ara, doncs, per el que ha passat, doncs, han deixat d'ajudar-lo. No? Per això anava a preguntar-te, havies estat voluntari, també havies estat coordinador. Sí, sí. Una manera com valores l'experiència, si creus que és necessari que estiguis mantenint el servei, i ara amb les retallades, pel que tinc entès, no sé si es treu o com a mínim s'està buscant tot finançament. Mira, o sigui, lògicament, l'experiència de coordinador del 900 és una experiència excepcional, poder estar portant un grup de 50 o 60 voluntaris, que són els que es mouen normalment aquí a la coordinadora, és una experiència, és algú que no es dona normalment. Hi ha molt poques entitats que puguin dir que hi ha 50 o 60 persones que dediquen part del seu temps lliure a atendre els altres i tal. No? Què ha passat? Bé, el govern del PP, quan va arribar al Ministeri de Sanitat, una de les primeres mesures que va prendre va ser treure el 900 de la llista de telèfons recomanables. En recomanava dos, el del Creu Roja i el nostre. El nostre telèfon eren telèfons de referència en temes de l'UVH. Nosaltres no sols informem d'UVH, informem d'ITS, però també de temes legals, de bullying escolar, atenem tot tipus de trucades que puguin tenir a veure amb la comunitat LGTB. Però, a més, escoltem, o sigui, no només informem, o sigui, escoltem, o sigui, fem counseling, deixem que la gent parli, s'esfogui. Bé, això és una de les primeres mesures que vam prendre. Com t'he dit abans, el 900 va adreçat a tot l'estat espanyol. Moltes persones, és un recurs que moltes persones que poden viure a Huelva, a Jaén, a Extremadura, on hi ha molt poques entitats LGTB o de lluita contra la sida, es podien adreçar. Bé, el Ministeri, quan va arribar, no, el primer que va fer això, el segon és retirar totes les ajudes als serveis que des de Catalunya es prestaven a la comunitat LGTB. El nostre, el Stop Sida, el Reto VIH, tot el que tenia seu a Barcelona s'ho ha carregat. Pel motiu que sigui. Però, quina bueno, motivació no només, li no, bé, si tu mires també amb el terreny cultural, també ho estan fent. O sigui, ara mateix hem vist l'ajuda al Museu d'Art Contemporani de Barcelona, doncs també li han tret l'ajuda, senzillament doncs, perquè està a Barcelona. No? I també per el desinterès que tenen en la lluita contra la sida. O sigui, no ens anem a enganyar. El govern espanyol dedica un 10% del que destina la comunitat d'Extremadura en la lluita contra la sida. Això ho diu tot. Bé, seguim treballant com a voluntaris i seguim fent la tasca entre tots de tirar endavant el 900 i de mantenir-lo en la seva situació actual de telèfon, que és gratuït. Ens sembla essencial. I bé, estem buscant recursos per poder-ho mantenir. O sigui, la gran ajuda que hi havia, doncs, que estàvem oferint un servei públic, era del Ministeri, però també tenim altres ingressos i amb això intentem treballar i buscar sortides perquè no s'hagi de tancar. Quins altres serveis, perquè abans també havies comentat, serveis d'acollida, diguem, presencials, sí. Quines són les activitats que desenvolupeu aquí d'acollida o amb les sí, associades d'aquells positius? Normalment, això, en aquells positius ja és una de les associacions que estem dins de la coordinadora. Aquells positius funcionem des de fa algo més de 20 anys, va començar sent un grup dins d'Stop Sida, un grup de dol. Té en compte que és una associació que la mortalitat era molt elevada fa 20 anys. Per exemple, jo soc vicepresident d'aquells positius. Som una associació que hi ha un president i un vicepresident. Bé, la qüestió és molt clara. S'intentava que un dels dos aguantés un any i arribés a final, perquè de la Junta cada any n'hi havia uns quants que no hi arribaven al final. Aquesta va ser la causa, com a grup de dol, que després passa a ser una associació i que segueix avui treballant. Treballa en dos àmbits, no? En l'àmbit de cara al conjunt de la població, fent campanyes de prevenció, fent la prova, aquí nosaltres fem la prova, totes les persones que venen i demanen fer la prova, no demanem ni orientació ni res, i una altra part interna, és a dir, seguim treballant l'estigma perquè les persones seropositives segueixen estant estigmatitzades. O sigui, lògicament avui una persona que té un diagnòstic
a temps, pues una persona que no tindrà mai la sida, i és una persona que la seva vida podrà ser exactament igual que la de qualsevol altra persona. Pues una persona que tindrà un virus, una persona que cada vegada que li facin una analítica li sortirà, una persona que quan vagi a la sanitat tindrà sempre un paper que és seropositiu. És una persona que moltes feines no les podrà fer perquè encara que físicament estigui dotat, encara la societat margina. I també hi ha un treball de cara a la població. Encara les enquestes que s'han fet senyalen que gran part de la població espanyola li quedaria marginals als seropositius. Li agradaria que no treballessin en bars, en tendes, en llocs. Hi ha persones encara que creuen que tocar una porta, compartir una habitació o compartir un vas és una forma de transmissió del virus. Es desconeix. I aquí diu que a vegades un dels principals problemes de el VIH és l'estigma social que encara té i bueno, també a vegades una mica problemes de visibilitat per la discriminació que pot donar lloc, però és un problema de visibilitat. És un tema a vegades com bueno, no sé dir com amagat en tota la comunitat LGTB, però a vegades una mica sí. Mira, l'estigma és el que fa que encara en aquest país hi hagi un 25 o 30% de persones que són seropositius i no es fan o no es volen fer o no volen saber quin és el seu estat, perquè tenen por a l'estigma. No, més a l'estigma que la pròpia possible enfermetat. I què passa? Mira, avui una persona seropositiva és una persona que pren una medicació, que té la seva càrrega viral alta, la seva càrrega viral baixa o indetectable i que la seva possibilitat de transmissió del virus és molt difícil, pràcticament inexistent. En canvi, qui transmet el virus? Els que no ho saben, que tenen una càrrega viral molt alta i, per tant, unes possibilitats de transmissió molt determinades. L'estigma fa que aquesta gent no es faci la prova, aquesta prova, aquest fet fa que el virus segueixi transmetent. Bé, aquesta és la gran realitat que tenim i per el que lluitem, i per això que doncs, no sé, el Quim, l'Andre, nosaltres doncs, donem la cara aquí per visualitzar aquest fet. No? Després, canviant de tema, dins del que és el moviment LGTB, quin balanç fas a nivell més general de lo que són les victòries, podem dir, o els drets que s'han aconseguit i quins creus que són els reptes de futur? També per al moviment que treballa en prevenció i visibilització del VIH. Bé, jo crec que estem visquent, dins de la història del moviment LGTB, aquí a Barcelona, i segurament molt similar a tot l'estat espanyol, estem visquent un segon punt clau en el seu desenvolupament. El primer va ser a principis dels anys 80, hi havia un ric moviment LGTB, però la legalització del FAC, la despenalització de l'homosexualitat, va fer que gran part de les entitats desapareixessin. I aquí, doncs, per exemple, el FAC es va esvincular en tota una sèrie de grups. No? L'aparició de l'UVIH i la lluita pel matrimoni ha revifat aquest moviment. Però ara hi ha un moviment, un cert desinterès per part de la població. O sigui, es considera que el matrimoni ja s'ha aconseguit, ja ho tenim tot. I la cosa no és així, és perquè sí, el matrimoni, que ara és una sentència del tribunal, està allà, però segueixen havent-hi problemes d'homofòbia, segueixen problemes en les escoles, segueixen problemes a la gent que jubila, a la tercera edat, la gent que vol anar a una residència té uns problemes molt greus, i d'alguna forma és necessari seguir treballant allò, no? La visualització de les dones i el tema de transsexualitat. No? És necessari treballar, però ho hem de fer en uns altres mitjans. Hem de pensar doncs, que no tenim els recursos que teníem abans, difícilment els tornarem a tenir i d'alguna forma hem de treballar en l'aprofitament dels mitjans que tenim, en buscar nous recursos i afrontar doncs, amb serietat aquest tema. No? A més de la necessitat, lògicament, que hi ha pels parts de les ONGs que estan prestant un servei públic, com és el de la prova, com és el de la prevenció de l'OVH i de les ITS i tal, que d'alguna forma hem d'exigir a l'administració que aquest treball que nosaltres estem fent i que amb ells els porta un minorament de despeses socials i econòmiques important, doncs, també es faci càrrec. Bé, la plataforma d'ONGs que estem fent aquí a Barcelona pot ser una d'aquestes alternatives, però hem de saber-ho treballar i hem de saber pues, portar-ho a terme. No? La unitat seria aleshores una de les respostes, la unitat diguem d'acció, i quina seria la prioritat? Lògicament, doncs, hi ha una unitat d'acció dins de la pluralitat, la diversitat i aquesta pluralitat és una cosa que enriqueix, però també pot ser un problema a l'hora del seu desenvolupament. Això és una altra, aconseguir potser locals
allò d'una dispersió de locals com tenim ara, amb unes despeses molt elevades, aconseguir un centre, un hotel d'entitats i tal, en què això pogués fer-se, podria ser una de les alternatives, i lògicament pues, dedicar els esforços en allà on creiem que podem ser més efectius. No? Realment es planteja bastant sovint la llei contra l'homofòbia, la lesbifòbia i la transfòbia. Penses que podria ser una de les prioritats? És essencial, el compromís d'aquesta llei, però també el compromís de les administracions públiques de treballar en les escoles, en l'educació per a la diversitat. O sigui, en aquests moments la llei Wert ha fet desaparèixer pràcticament això. O sigui, el poder anar a les escoles a treballar aquest tema és pràcticament impossible. Ho poden fer a partir de les iniciatives dels propis pares i professors, però això passa en molt pocs llocs. I bé, les enquestes ensenyaran pues, els problemes que tenen els nois que són gais o són lesbianes o són transsexuals a les escoles són enormes. I passa molt desapercebut per part de la societat perquè normalment els pares són els primers a voler-ho amagar. I clar, això fa també encara més difícil treballar-ho. És necessària aquesta llei i és necessari treballar en l'àmbit escolar de forma ja immediata. I, per exemple, també en quant a específicament el moviment que treballa el tema del VIH, quin és el balanç que faries, concretament aquí a Catalunya, abans t'has parlat una mica, quins creus que són els reptes de futur, tant per a gais positius com per a, diguem, el que treballa en prevenció? El repte de futur, o sigui, bé, per una part, la prioritat ha d'estar en aconseguir la vacuna terapèutica o la cura de la sida. O sigui, això és essencial, aconseguir-ho, i d'alguna forma acabar amb aquesta pandèmia. Mentrestant, s'ha de treballar la prevenció. O sigui, en aquests moments, els diners públics aquí a Catalunya, que a més doncs, se segueix ajudant, però es paga quan es paga, encara no hem cobrat res del 2012, i ja estem al 2013, estem cobrint els serveis essencials, la prova. La prevenció i ho estem fent per pròpia iniciativa, perquè ajudes en aquests moments per fer campanyes preventives contra la transmissió del VIH, però també per informar de la interrelació que pot haver-hi entre el VIH i les ITS, per fer prevenció de les ITS, per fer tot això. Són pràcticament inexistents aquestes ajudes, sobretot per part de l'Estat espanyol i de la Generalitat. Encara a través de l'Ajuntament o d'altres recursos es poden fer alguna cosa, no? Però estem, i clar, si no treballem la prevenció, tindrem més persones seropositives i tindrem pues, molts més problemes en aquest sentit. Com a reptes de futur, quines creus que són les vies per, diguem, d'alguna manera aconseguir o una visibilitat major o una normalització de les persones positives que puguin viure la seva... Vèncer l'estigma. Sí. El que la gent percebeixi perfectament que una persona seropositiva pot conviure a la societat, que no representa cap dificultat ni res que pugui dificultar la seva pròpia salut, i pensa pues, aquesta situació. I lògicament pues, també el que està produint això, que és la discriminació laboral, la discriminació pues, en molts terrenys de les persones seropositives. Recolliu també aquí casos o denúncies de gent que ja ha estat discriminada? Sí, clar. Hi ha algun cas que siga, que consideres que siga remarcable o que pugui ser explicat d'alguna vivència? Bé, seria la vivència més habitual? Lògicament, doncs una de les causes principals que hi ha és l'acomiadament d'una persona que és seropositiva. A veure, les empreses normalment fan analítiques, legalment no poden fer les analítiques, no poden mirar l'estat serològic d'aquella persona sense el seu permís. Lògicament, molts acomiadaments que es produeixen de persones seropositives, doncs, poden ser perfectament per aquest motiu. En alguns casos s'han doncs, fet les denúncies, però sempre és bastant difícil de demostrar-ho. Per no dir, no, jo t'acomiado perquè ets seropositiu. No. Bé, també tenim doncs, la dificultat que hi ha doncs, en entrar en cossos de seguretat i tot això, que ho fa, no? L'acomiadament és la causa més comú que portem aquí. Doncs, tenim els serveis jurídics d'assessorament, que porta el Ricard de la Rosa, normalment doncs, és un dels casos que portem. No? I per això nosaltres ja hem fet la guia de drets que l'hem editat
perquè la gent sàpiga que té uns drets i quan se'l senti pues, quedant maltratat per aquest tema pues, pugui recórrer. No?